damunt de la nova passarel·la de coberta, aquesta nova passarel·la que vam començar fa unes 6 setmanes. És una obra important d'enginyeria on han participat doncs, empreses com la Carpau, que ha fabricat tot el ferro i aquest nou element estructural, IDOM com a enginyeria, direcció d'obra, SM2 com a coordinació de seguretat. I aquesta passarel·la és la que permetrà que la nova il·luminació, els nous aparells, els nous projectors LED de Philips doncs, hi vagin integrats. Ara la fase que hem iniciat aquesta setmana és la d'instal·lació dels projectors. Ja veureu que hi ha els nous projectors, un total de 388 projectors LED, que permetran tenir una llum de competició televisiva per damunt dels 3.000 lux. Hi poden haver retransmissions a 4K quan tinguem competició que així ho permeti. Complim perfectament bé els requeriments del reglament televisiu de la Lliga. I a part d'això, tindrem moltes possibilitats creatives a nivell de shows lumínics, d'encesa i apagada, lligats amb la música, etc. Per tant, dins d'aquest projecte d'inversions que s'ha iniciat aquest estiu, tant a la nostra ciutat esportiva com a l'estadi, doncs seguim avançant i ja a les darreres fases de la instal·lació dels nous projectors. En aquest projecte hi participen moltes empreses. Tenim el recolzament, el suport, l'assessorament de la Lliga. Per suposat, Philips, que ara també ha canviat el nom amb Signify, tota la seva implicació en el seu producte i durant aquesta instal·lació. Hi participen proveïdors nostres de la nostra confiança, com són Mastercall i Sono, en la instal·lació dels projectors. No és fàcil instal·lar aquests projectors a 35 metres d'alçada. Cada projector, que heu pogut veure en detall, pesa 32 quilos, a part porta un driver, s'ha de connectar, hi ha tots uns elements tecnològics i de connectivitat a través de fibra que permetran fer aquesta encesa apagada i aquests shows. Per tant, és una fase aquesta interessant, complexa per coordinació de diferents empreses que s'han implicat al màxim i necessària per ja arribar a la darrera, que serà els apuntaments finals i la posta en funcionament, que ja en tenim moltes ganes i esperem que tot l'aficionat perico en gaudeixi.